És el moment de presentar el cartell d'aquest any del Pessebre Vivent de Jonetes, que aquest any doncs, hem tingut el goig de que ens ho hagi fet l'artista en Llorenç Danés, que ja ho ha fet diverses vegades doncs, amb aportacions de diferents programes del Pessebre. Tampoc en quedaven moltes opcions, perquè ja, és, com has dit tu, és el quart any que el faig. Per aquest costat no ho havia pintat mai encara i simplement he agafat el que és el poble, donant-li un ambient una mica més rústic, no? Diguéssim, amb el paller, la carreta, coses que evidentment ara ja no hi són, però simplement això, una mica inspirar-me en com podia ser uns anys enrere. Que no ens va costar gaire conquistar-lo perquè ens fes el cartell, doncs perquè aquest any a més tenia una doble motivació, no?, de que la seva senyora doncs, havia fet molts, des de petita a petiteta, el Pessebre Vivent de Jonetes, doncs ell també feia molts anys que havia col·laborat, doncs, i a més aquest any tenia l'oportunitat doncs, de poder escenificar el naixement. El tenir una criatura doncs, que té uns 2 mesos, que és en Claudi, doncs ell farà de Sant Josep, la Eli farà de Mare de Déu i en Claudi farà de Nen Jesús. Vull dir que és una doble o una triple satisfacció doncs, per nosaltres i per ells doncs, de poder comptar doncs, amb aquestes coses. La meva dona ja estava embarassada, ja ho va dir, diu, has de fer el cartell i també haureu de venir a fer el naixement. Diu, tu seràs el Sant Josep i la Mare de Déu i el nen Jesús. Sí, sí, ja m'ho va dir el mateix dia. El Pessebre Vivent de Jonetes, diem, aquest any fem 25 anys. I 25 anys hi ha molta gent que diu, ostres, però jo fa més anys que ho he vist, no? Bé, sí, que és veritat. O sigui, ho havíem fet 4 o 5 anys a dintre l'església, llavors ho havíem fet uns quants anys a dintre l'horta, però que fos així a un nivell més gran, doncs al voltant del poble i així, doncs aquest any es compleix 25 anys. Com no, doncs segur que hi haurà alguna sorpresa pel visitant i així, no? Hi haurà, el que hem vigilat molt, doncs és que a vegades es feien moltes cues doncs, a l'aparcament i així, doncs hem ampliat molt la zona d'aparcament perquè la gent no hagi de fer cues, que pugui arribar aquí, que pugui aparcar. Llavors l'horari hem fet que el dia 25 ho fem a les 7 de la tarda, perquè és un dia que, doncs, que es fa sobre taula, que la gent està en família i així, doncs que llavors per poder reposar una mica del dinar i poder donar una volteta, a partir de les 7 doncs, fem el pessebre. I els altres dies ho fem a les 6 de la tarda, perquè uns poden venir a les 6, però els altres poden venir a les 7. Vull dir que no és, vol dir que s'hagi de venir tothom a les 6 en punt a veure el pessebre, sinó que fins a les 7, les 8, les 9, doncs el farem, irem fent el pessebre, no? Doncs llavors això doncs, és una de les coses que hem mirat aquest any doncs, perquè així puguem acceptar més gent el mateix dia. Com us deia, la zona d'aparcament serà molt propera a el que és tota la zona de l'escenificació del pessebre, que ho tindrà molt fàcil de poder-hi arribar. Com cada any doncs, tindrem la xocolata, tindrem el caldo, tindrem les infusions, tindrem també una novetat doncs, que ens han donat ara a última hora, que una empresa doncs, ens ha ofert a posar el wifi, doncs, o sigui, nosaltres anem amb carretes, amb carros, carretons, pales i així el d'allò, però llavors ens ha sortit una empresa doncs, que dalt al campanar ens hi posarà una antena de wifi que tothom que vingui a pessebre que pot venir tranquil·lament, que es podrà connectar doncs, amb la filla que tingui a qualsevol puesto perquè tindrà wifi durant el recurs del pessebre. Ho entenem i veiem doncs, que ens hem d'anar ficant més al dia, però vull dir que nosaltres el pessebre no és aquest. El pessebre nostre doncs, és el de fa 80 anys, doncs, que les dones anaven a rentar el riu, que anaven amb carreta, que recollien la palla, que el fuster doncs, no tenia una màquina per poder tallar la fusta, sinó que havia de fer amb serra, i que el ferrer havia de fer escudar el ferro per poder el picar. Aquest és el pessebre que fem nosaltres, però és clar, ens arriben aquestes coses i doncs, també les hem d'aprofitar. Un any més doncs, hem de dir que doncs, el pessebre Vivent de Jonetes doncs, continua sent un pessebre com solidari com no podria ser d'una altra manera, perquè no entendríem doncs, poder fer un pessebre com el que fem si no fos solidari doncs, amb la gent necessitada, la gent que necessita doncs, el nostre ajut. I nosaltres, doncs, dintre les nostres possibilitats, és un goig però molt gran doncs, poder col·laborar amb Càritas. L'altre dia, doncs, quan vàrem convocar la reunió per poder firmar el conveni que ara us explicarà en Carles, em diu, és que hem fet una mica tard i així, no, diu, però diu, vosaltres diu, formeu part de la família de Càritas. Això és una cosa doncs, que ens omple molt, que nosaltres, doncs, una cosa
podem dir que molt insignificant, doncs, a davant del que és Càritas, ens considerin, doncs, de la família. No? Càritas, ens sentim orgullosos de tenir un col·lectiu humà com és el del Pessebre Vivent de Joanetes, que no només aquest any, sinó des de fa ja uns quants anys, s'ha abocat a col·laborar amb el projecte de Càritas i se'l sent seu, el projecte de Càritas. Per això a nosaltres ens agrada dir que els voluntaris del Pessebre Vivent de Joanetes també són voluntaris de Càritas, perquè són voluntaris en un moment puntual, un moment ocasional, però actuen per col·laborar amb el projecte i se'l fan seu, la idea de Càritas. Per tant, ens el sentim molt nostres i diem que fer Pessebre de Joanetes és fer Càritas, també.